algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Hola amics, sóc Alicia Catalán, encantada d'estar de nou amb vosaltres a través de les ones. Què tal la setmana? Espero que amb l'ajuda de Déu i la vostra voluntat, el camí cap a la millora d'ànim vagi sent una realitat. Recordeu la nostra meta. El sol tornarà a sortir. Vull començar llegint unes frases que vaig trobar una vegada, que em van fer pensar en la vida i també en la mort, però sobretot en com he de valorar la meva existència. Les vaig arxivar en el seu moment i avui vull compartir-les amb vosaltres. La vida és un camí pel qual sempre cal caminar cap endavant. La vida és bella. Obre bé els ulls, emociona't i estigues ben curiós. La vida és esperança. Mai la perdis. La vida és créixer. Mai deixis de fer-ho. La vida és aprendre sempre, a tot arreu. Fins al final. La vida també és mort. Morir una mica cada dia. Siguem conscients d'això. La vida és un regal, un present. Gaudim-lo. Estimades amigues i amics, vull dir-vos que hi ha flors que també creixen entre les roques i aquestes flors són supervivents, amb majúscula, ja que s'han d'adaptar a créixer fins i tot en terreny agressiu. Potser estàs passant avui pels durs moments de la pèrdua, la malaltia, la manca de treball. Potser et trobes lluitant en la vida i per la vida, just en aquest instant. En aquest cas, m'alegro d'estar amb tu i poder fer-te costat en aquest moment, encara que sigui a través de l'emissora de ràdio. Vull que sàpigues que amb el cor t'envio una abraçada molt forta des d'aquí. Els que hem perdut a un ésser estimat, hem de lluitar per fer la transició del dol. I la primera part és l'acceptació de la nostra circumstància. Un temps per refer-nos. Doncs realment estem enfonsats, ens hem ensorrat i és un temps de reconstrucció. En aquest moment, hem de decidir viure, acceptar, volent o no, que hem de seguir, com us deia, els pensaments que us he llegit abans. La vida és un camí pel qual sempre cal caminar endavant. Amb l'ajuda del nostre Pare Celestial, seguirem caminant amb la vista posada en el que ens queda per recórrer, com aquell pensament de Phil Bosman, que diu: si seus en el camí, posa't de cara al que et queda per caminar. Recordes en algun moment, dins el mare magnum de pensaments que et corren pel cap, fins i tot sentint-te rendit, sense forces, esgotat, has pensat: viuré. Ni tan sols dius vull viure, només viuré. I és a partir d'ara que començaràs a veure un punt de llum al final del túnel i comencen a entrar en joc els pensaments que us he llegit al principi i que vull llegir-vos de nou perquè són realment importants. Tant de bo pogués gravar-los en els vostres pensaments. Us ajudarien a trobar consol com han ajudat a mi. En aquest temps i amb l'acceptació de viure, començaràs a tenir un indici de ganes de riure, de passejar, de sortir amb algun amic o amiga, d'anar a algun acte social, ajuntar-te amb persones que encara que no estiguin en la teva mateixa circumstància i no et puguin entendre, sí que tenen la disposició de regalar-te una mica del seu temps perquè et trobis comprès i acompanyat. La vida és esperança. I ja va sent hora que comprovis que l'esperança que tenies de recuperar-te a poc s'està fent realitat. El puntet de llum del final del túnel es fa gran lentament, gran i més gran. I quan l'abastis, podràs fer coses que ni t'imagines. Per fi hauràs recobrat les forces. La vida és créixer i mai deixis de fer-ho. Recordes el que hem parlat abans sobre les flors que creixien i fan bonic tot i néixer entre les roques?
no són grises com la roca. Tenen colors i amb ells ens alegren la vista. Fem una comparació una mica poètica. Nosaltres ara estem entre les roques del dolor. La nostra vida acaba de passar per un moment gris, un moment fosc. Però si no deixem de lluitar, si no ens rendim, podem tenir la certesa que la nostra vida brillarà una altra vegada. Tindrem color. Tornar a tenir color depèn dels nostres actes d'amor cap al nostre proïsme, el nostre veí que ens troba amb la cadira de rodes, el que podem visitar o treure a passejar, aquesta altra persona que no veu i a la qual podem llegir algun llibre que l'animi i li pugui treure la seva solitud. Prestar el teu temps a una ONG. Sempre hi ha coses que podem fer pels altres. Res en aquest món ajuda tant a superar una tristesa o una pena com el donar-nos pels altres. Tot donar, tots els nostres problemes encongeixen i ens sentim feliços i plens. Som útils de nou. Recorda també sortir a veure la natura en un parc, el camp, la muntanya, admirar la creació, el disseny intel·ligent amb el qual Déu va fer el món. Toca el més profund del nostre cor en contemplar tanta bellesa. També podeu distreure's visitant comerços, sortint a dinar o sopar amb amigues o amics, posant-nos guapes o guapos, arreglant-nos, anem pujant la nostra autoestima i estem més contents. En aquest cas, estarem sent amables amb nosaltres. I després, tornarem més animades, més animats, per estar a casa en millors condicions. La vida és aprendre sempre, a tot arreu i de totes les persones. Hem d'aprendre a dominar la depressió, que és l'exageració de la tristesa que podem tenir algunes vegades i que es pot convertir en una malaltia si no superem el dol. Llevat que la depressió arribi a proporcions clíniques i hagis d'estar vigilada pel metge, tu has de dominar la situació, volent aprendre i sense donar-te mai per vençuda. Aprèn les tècniques de relaxació més efectives i que vagin amb la teva forma de ser. Aprèn llegint o acudint a cursos sobre alimentació sana. No deixis d'aprendre coses noves i útils. És important que et mantinguis ocupada i que tinguis activitat a la teva vida. Surt al carrer. Parla amb algú quan pressentis que t'arriba una baixada d'ànim. No t'acovardeixis. Posa mitjans amb els que sàpigues que serà més lleu o que no arribarà ni tan sols a donar-te la baixada. No et rendeixis. Pots vèncer si lluites. La vida és bella malgrat tot. Obre els ulls, emociona't, estigues curiosa o curiós per tot el que et resulti nou. Depèn del temps que faci de la pèrdua, potser no hi ha qui et pugui fer creure que la vida segueix sent bella, ja que ara només tens la capacitat de pensar que només podràs parlar en passat sobre la bellesa de la vida. Però deixa que passi el temps. No et dic quan, ja depèn de cadascú, però t'asseguro que tornaràs a veure albades precioses, arbres florits, la teva família unida i feliç, que no és que ara no ho estigui, però és que tu no ho perceps de manera bonica. Veuràs també l'arribada d'algun nou membre de la família, un net, per exemple, el casament d'un fill. T'emocionaràs de nou quan et parlin de les promeses bíbliques que se'ns diu que aviat arriba el dia en què no hi haurà més dolor ni clamor, que totes les coses seran fets noves. Pots llegir-ho al llibre de la Revelació o Apocalipsi, capítol 21, versets 3 i 4. Mantinga't curiós o curiós, ens falta tant per descobrir que quan som conscients de tot el que està al nostre abast i el poc temps de què disposem, fins i tot el dormir menys ens fa un favor. És molt important haver lluitat amb el terrible sentiment de desolació i haver vençut. En començar el programa ens preguntàvem: quan durarà la meva pena? Doncs tant de temps com me'n resisteixis a posar en pràctica el recomanat per la nostra psicòloga. T'has de posar el més aviat possible en acció. Has de fer-te propòsits, ajudar, col·laborar, tractar de veure el bonic de la vida, que el nostre creador et regala flors als jardins i als arbres, cants en els ocells, les carícies de la brisa, la remor de la mar, les amplituds dels paisatges. En el meu cas, he après a valorar quelcom bonic, un regal d'amor que Déu ens ha deixat, que és la seva paraula, la Bíblia. En ella he pogut escoltar la seva veu, recordant-nos el seu amor per cada un de nosaltres.
el seu amor per mi i per tu. I com a mi m'ha resultat un consol i una ajuda, m'atreveixo a suggerir-te que la facis servir tu també. A Déu no el veiem, però podem sentir la seva presència, el podem sentir contestant les nostres oracions d'ajuda, escoltant les seves promeses. Però si no sortim de nosaltres mateixos, acabarem perdent les flors, els cants dels ocells, les carícies de la brisa o la remor de la mar. Sigues amable amb tu. Jesús et convida a passar una estona al costat d'ell. Acudeix a la cita com he fet jo i et faré veure que la vida és un regal del cel. És un veritable plaer per mi compartir amb tu la meva experiència i desitjo que pugui ser-te útil. Espero que us pugui ajudar a poder obrir les finestres per veure que la llum torni a entrar a la vostra vida. Ens veiem en el pròxim programa. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.